Aquest proper poema és meu i és meu perquè li vull dedicar especialment a un resident que m'estimava molt. Era tot un senyor, era l'Enric, que m'han dit que ens ha deixat fa uns dies. Doncs aquest poema es diu Foc Follet, per a l'Enric. I fa així. Hi ha un temps, a cor obert, d'on surten les guspires, cofolles, rabiudes i portents per encendre la vida. I l'espetec s'incorpora al món i el pensament encén el paisatge i a l'aire del batec ressona l'engranatge que propicia els dies fins al darrer segon, que clou el compte enrere en l'ofec de les cendres. Vòrtex, espai endins. Al cor clos del silenci preval una energia que gesta l'infinit.